Científics de la Universitat de Girona estudien els peixos de l'embassament de Flix, on hi ha milers de tones de residus tòxics vessats durant dècades per l'empresa Arquímia, que es veu al fons de les imatges. Al capvespre hi llancen xarxes de diferent llum a diverses profunditats. Volen saber quins peixos hi ha, per quins llocs de l'embassament es mouen, quins contaminants acumulen i com els afecten. Hi ha espècies que són més resistents a la contaminació i d'altres menys. Llavors pot ser que la relació d'espècies canviï degut a l'efecte dels tòxics, no? I també estem mirant coses doncs, de fecunditat o de condició, per tant estem mirant possibles efectes a la fisiologia del peix que puguin fer aquests tòxics. Ben entrada la nit, l'equip d'ecologia aquàtica de la Universitat de Girona detecta les bosses d'aire que permeten als peixos enfonsar-se o surar. D'aquesta manera, observen el moviment dels individus. Acabada la feina al pantà, en un quiròfan de campanya, introdueixen a unes carpes capturades el dia abans uns emissors d'ultrasons individualitzats que permeten registrar el moviment de cada peix per l'embassament. Uns captadors d'aquests ultrasons distribuïts per l'embassament permeten saber a cada moment on són els individus marcats. Fa un seguiment continu d'on estan situades aquestes carpes per veure si les carpes, que mengen normalment doncs, en el fang i per tant són possibles portadores de metalls pesants i altres tòxics, doncs si les carpes porten aquests metalls amunt i avall del riu. No? Aquest és un dels temes que hem mirat. Això mateix també s'ha fet amb els silurs. L'equip té com a missió proporcionar a molts altres equips d'investigadors dades i material tant de l'embassament com de riu amunt i riu avall per poder-los comparar. Proporcionem mostres a altres universitats perquè facin anàlisis de metalls pesants, organoclorats, per tant, per mirar si els peixos han incorporat aquests tòxics que hi ha doncs, en aquests residus, si els han incorporat doncs, en el seu metabolisme i si els han incorporat en el seu cos. No? 20 equips més de diverses universitats i disciplines variades estudien l'estat en què es troben les aigües, els sediments, la flora i la fauna del lloc abans que comenci la feina d'extreure i processar el fang contaminat del riu Ebre. Un treball pressupostat en prop de 1.000 milions d'euros que començarà aquest estiu. El govern va anunciar que no demanaria cap responsabilitat econòmica a Aircross pels abocaments fets al riu, tot i les sentències judicials sistemàticament recorregudes per l'empresa. Les directives de la Unió Europea obliguen a tenir els rius en bon estat l'any 2012.